Hola, soc l'Anna de l'Inspirat. Avui parlarem d'un dels dubtes més freqüents que em porten les famílies a consulta. Com saber si el moc és al nas o als bronquis? És una pregunta que em fan molt, sobretot pares i mares amb infants petits i amb poca experiència amb la gestió del moc, i és normal tenir dubtes. A l'Inspirat ens pregunten sovint coses com sé si el moc està als pulmons? És normal que faci aquest soroll? M'he de preocupar si no para de tossir? El nas, la gola i el pit estan connectats i costa saber exactament d'on ve la incomoditat. Al final, tant si el moc és al nas com si és als bronquis, acabarà fent cap a la gola per poder ser eliminat. Del nas baixa a la gola i del pit puja a la gola, i en tots dos casos ens l'empassem. Com saber què fer a casa? Observa si després de rentar el nas el soroll marxa. Si és així, probablement el moc sigui nasal. I la tos no sempre vol dir que hi hagi moc. Pot ser irritació de gola, sequedat o fins i tot reflux. Els sorolls també poden confondre's molt. Roncs que semblen sibilàncies, glopets de moc que semblen moc al pit o xiulets que es confonen amb mucositat. Un consell molt útil és gravar un vídeo del soroll i ensenyar-lo a la teva fisioterapeuta respiratòria. Pot ajudar a orientar el tractament, sobretot si en aquell moment no us pot atendre, o per saber millor què era, encara que en el moment de la consulta ja no se senti. Encara avui hi ha el mite de que el moc del nas baixa als pulmons. Això fa que moltes famílies s'amoïnin de seguida, però el cos no funciona així de simple. Ara que sabem que no és tan fàcil distingir d'on ve el moc, però vegem quan cal preocupar-nos. Vigila si el moc surt clar i surt bé amb rentats, si no hi ha febre ni dificultat per respirar, si els sorolls milloren després de rentar el nas o de moure's una mica. Això sol indicar que tot està anant bé, que hi ha moc, però ja anirà sortint. Consulta amb la teva fisioterapeuta si creus que hi ha moc realment al pit, els sorolls de la tos no milloren tot i fer rentats nasals correctes, si el moc és molt espès o costa molt de treure, si notes pressió toràcica o dificultat per agafar aire, si no estàs segura de si els rentats que fas són correctes o si es poden millorar. I quan anar al pediatre o al metge, doncs vés-hi si la febre dura més de 48 hores o puja molt ràpid, si la respiració és ràpida o es veuen retraccions a nivell del coll o entre les costelles, si l'infant o l'adult està molt decaigut, menja, beu poc o vomita sovint, i el que és més important és que l'objectiu no és només treure el moc, sinó aprendre a gestionar-lo bé i evitar complicacions com otitis o que es compliquin amb bronquitis més fortes o pneumònies fins i tot. Si tens dubte, no dubtis a demanar ajuda a la teva fisioterapeuta respiratòria de confiança. I si vols aprofundir, tens la inspectivitat gravada sobre higiene nasal a la botiga de la nostra aplicació. També fem tallers presencials i virtuals per a famílies, escoles i empreses, si t'interessa. I el més important és que no quedar-te amb el dubte. I una bona orientació pot marcar la diferència entre conviure amb mocs cada setmana o aprendre a gestionar-los amb tranquil·litat. Salut i inspira't!